Bé, bona nit. Avui la reflexió no serà meva, sinó que serà de l'Anna Gravial. Diu, tenim tot un estat, amb els seus aliats i els seus mitjans davant un grapat de centenars de milers de persones que volen resoldre un conflicte democràticament. L'Estat, els seus aliats i els seus mitjans, davant un grapat de centenars de milers de persones que, a més, estan en un moment de desconcert i de replegament. De sentir-se enganyats, però també de no voler recordar alguna de les coses que ja s'havien apuntat. De passar de tenir una il·lusió que tot ho podia a deixar de voler ni tan sols il·lusionar-se. Hi ha, per tant, per refer, tant per reprendre i tant per reescriure que efectivament cal tornar-ho a fer per a poder fer-ho millor. Les imatges del 1er d'octubre seran per sempre, però les oportunitats no duren sempre. I aquest hauria de ser un aprenentatge imprescindible. L'atenció internacional és una de les claus de volta i sabem que és molt difícil de guanyar, però també molt fàcil de perdre. I per assolir-la caldrà generar noves oportunitats. Gràcies a les que les portes de la sentència del Tribunal Suprem esteu preparades per llançar al món el missatge que seguim dempeus per la màxima llibertat política i la màxima justícia social pel nostre país. Gràcies a les que respondreu a totes les sentències injustes que vindran, que en seran moltes. I gràcies finalment també a les que en un temps en què sembla governar el desconcert, la desconfiança i el desencís, continueu disposades a plantar-vos de nou contra les injustícies, proposar alternatives i discutir grans plans de futur. Hem après que no hi ha receptes màgiques i hem hagut de desfer algun camí, però ens queda l'opció de no renunciar al somni i de fer-ho realitat. Anna Gravial. Avui també, des de Calella, li volem dir a l'Anna Gravial, en els seus 44 anys, que avui és el seu aniversari, que encara que estigui lluny, la recordarem sempre. Gràcies. Un fort aplaudiment per ella.